Moodle, Quizlet, Padlet, H5P, Zoom, Framapads... I a partir d'ara, què? Us convido al taller Eines i estratègies per a l'ensenyament del català a distància, on conjuntament analitzarem com podem consolidar aquest ensenyament a distància síncron o asíncron, però també com podem integrar i reaprofitar totes aquestes activitats digitals i material digital que hem anat concebent aquests últims 2 anys i que ara podem integrar a l'ensenyament presencial.